Joel Minguet va quedar detingut per haver acceptat formar part de l'Universal Malden. Respon vostè al nom de Joel Minguet? Sí. És vostè un assassí a sou al curt Història d'un assassinato? Sí. Quin fet el motiva al film a matar a canvi de diners? Venjança. Alguna prova declarat perquè va protagonitzar el film Hijo puta d'Escándalo Films? No. L'han apallissat alguna vegada i ha acabat a Hospital Central? Sí. El 2008 va viatjar molt a Madrid? Molt. El motiu era no registrar-se però sí sortir a Hospital Central? Sí. Què en recorda? Una selva. Em pot explicar els fets més detalladament, sisplau? Doncs sí, acostumat a treballar aquí, anar allà era un altre ritme, eren uns altres objectius. Jo estava aquí, molt a gust. És necessari fugir per ser valorat? No, és un altre pas. Després d'aquest pas, quin altre pas vostè va fer? Doncs mira, em vaig comprar un barco i me'n vaig anar a viure a un barco. Vaig trobar molt a faltar el mar a Madrid i d'allà me'n vaig anar a l'alta muntanya i vaig estar 2 anys a Andorra i vaig estar un temps esquiant tot el que vaig poder i allà vaig. Va declarar tot el contrabando que vostè va fer? Tot, no. En el joc de 6 de traïció de TV3 en el que vostè va participar, quin va ser el seu còmplice? La Rosa Voladeres? I per què? Perquè vam trair el Miquel García Borda. Quin era el motiu del traïment? Pues el joc. La vida és un joc? Sí. Està bé agafar-se-la, més que sigui un joc, està bé agafar-se-la com un joc. I agafant-se la vida com un joc, a quin joc li hagués agradat jugar i no ha jugat? Poder jugar més, no? Encara? O a vegades penso que menys. Jo crec que sóc bastant de jugar, I qui dona l'ordres d'aquest joc al seu cervell? Vostè o els guions? Doncs mira, quan estic en els sets de rodatge o en el teatre, les donen els guions. I quan estic a la vida, normalment me les venen donades. Què li agrada més, que el manin o manar? Mira, a mi m'agradaria dir que em manin, però sóc una mica manaire. I d'aquest fet manaire en queda algú dels personatges? Sí, jo penso que
algú hi ha, no? A no ser que em vingui totalment a la contra i ho hagi de treure, però una energia hi és. Algun paper que li han donat que vostè ha rebutjat? Sí. Perquè era massa tou? Perquè no tenia recorregut en un moment donat, perquè no em veia capaç d'humanitzar-lo i aleshores sabia que l'hagués patit, o una altra ocasió perquè no en tenia... Era teatre experimental i no en tenia del tot el text, era un text molt... Era un text de Berlín i jo, pensant que tenia una cultura teatral, llegir-me aquell text no l'acabava d'entendre. I després de quasi 15 dies de pensar què feia, de veure quina era la millor opció, vaig acabar decidint que no ho feia i després vaig estar molt content de no haver-ho fet. Maquina molt els personatges, els pensa molt abans d'executar-los? Miro d'entendre'ls i sí, soc molt de treball de taula, de buscar, de remenar i sí, els penso. Els pensa, però dintre d'aquest pensar algun cop ha anat al lloc dels fets per poder-se acabar d'ambientar? I tant. Depèn també dels personatges, depèn molt del moment en què estic jo, però sí, he arribat a anar-me a un hospital i documentar-me, buscar documentacions en aquest sentit. Sí, soc de jugar-los. Pateix Joel Minguet quan li donen un personatge que creu que no té cor? No, perquè sempre li busco al cor. És aquest fet que et deia, no? De si té un recorregut el personatge i el puc humanitzar, es permet humanitzar el personatge, al cor sempre li trobem. Si li dic el nom de Toni, de cognom, al cor de la ciutat, què li recorda? Home, el cor de la ciutat seria el segon cognom, no? Era Toni Esteve. Tinc molt bons records del Toni. Ja queda una mica lluny, com 8 anys, però per mi el Toni m'acompanyarà tota la vida i van ser 5 anys d'estar en la pell del Toni i tot el que tinc del Toni és superpositiu. De fet, jo soc el que soc en aquests moments gràcies a aquells 5 anys, el que va ser el Toni per mi. De fet, inclús el Toni va moldejar una mica la meva personalitat, o sigui, va haver com una simbiosis del tot. Va ser un recorregut molt llarg, 5 anys. I com es manté el personatge del Toni durant 5 anys sense ser-li infidel? Home, alguna vegada li vaig ser infidel, eh? Li vas ser infidel? Sí, però es manté... Mira, amb aquest procés que em parlaves abans, que em comentaves abans, amb aquest procés és un procés molt xulo, però poder és el més laboriós, no? I són com 2 mesos, mes i pico, 2 mesos, en què el pateixo. No em veia a la majoria dels que faig, no? Arribo a tartamudejar a vegades, no? Et treus tota una sèrie de defenses per anar-li al mos de l'oll i passa que hi arriba un moment que el personatge camina sol i amb el Toni, precisament, que van ser 5 anys, és un gust, perquè creix amb tu. Tu vas creixent amb ell, et vas modificant. Ara, és el que et deia, em queda com molt lluny, no? El Toni i les coses que feia i com les vivia, no? Si ara l'hagués de fer, possiblement el faria totalment diferent, perquè amb una mateixa essència, però diferent perquè jo ja carburo d'una manera diferent. Ja tinc uns altres mecanismes i maneres de fer, no? I un aprenentatge, evidentment, no? Vostè ara deia que el Toni a vostè li queda lluny, però és conscient que el Toni a la gent del dia a dia, el Toni encara li queda a prop? És una passada, això. És una canya i a més, és el que em fa pensar que tot el que em van dir en aquell moment era mentira. I m'agrada, no?, que en un moment donat tenir mentires d'aquestes, perquè jo en el pas, sobretot, d'aquest xoc que va suposar per mi el cor de la ciutat i el Toni, va ser passar de l'anonimat
a la popularitat, no? I em deien, en aquell moment em deien, la tele és efímera, la tele és molt efímera i sol que surts un dia, tothom et diu, però 2 dies després ja ningú se'n recorda, no? I dius, això és mentira. Gràcies a Déu ha canviat el que era aquell moment, també. O jo ho vaig viure d'una manera molt determinada. Al principi m'hi vaig posar molt de cul, no en tenia res, no en tenia. Una de les coses que em va donar el Toni és que crec que em vaig tornar més simpàtic del que era, no? O més proper. La timidesa, això d'alguna manera em va donar unes eines per bueno, vaig anar aprenent-ne, no? Al principi ho portava fatal, al principi t'agrada però també t'avassalla, és com una arma de doble fil, no? I ara no és així. Però està molt present, molt present. Jo penso, han passat 8 anys del Toni, és pel que més se'm recorda. Després, amb altres feines que he fet, i han estat a nivell nacional, i la referència no està en el mateix punt. També és veritat que el Toni van ser 5 anys. Però cada dia, pràcticament cada dia, en algun moment o altre del dia, hi ha alguna referència al Toni. És a dir, que em queda molt lluny, però està molt present a la vegada, i crec que sempre hi serà, no? I el Toni era germà de la Mari, la perruquera del barri. Si era germà d'ella i tant se l'estimava com a família, per què la feia patir tant? Has vist? Has dit això i m'ha vingut un somriure. Per què la feia patir tant? Perquè els guionistes eren així de cabrons. No era el Toni ni el Joel, eren els guionistes. Segur, però... I estava molt bé. De fet, el Toni, al principi, quan vam començar, recordo amb l'Esteve Rovira i la Conxa Orea, aquella primera reunió que vam tindre, em van dir: és el dolent. I el personatge tenia que morir a l'últim capítol del primer any. I també se'n va dir en aquella primera reunió. El que vam aconseguir buscant-ho, però sense dir-ho, hi havia una intencionalitat, evidentment, personal, però no estava expressat, ni molt menys. Però amb l'Ariadna Planes, el que vam aconseguir, amb la Mari, ella i jo ens coneixíem d'abans, de la Memòria dels Cargols, que ella feia l'Estranya, i era quan jo començava, i vaig començar fent figuració amb opció a repartiment. I després de la Memòria dels Cargols, d'aquells 7 mesos, l'Ariadna Planes em va dirigir en una obra de teatre que es deia Musiquer, que la vam fer a la Beckett, el que seria llavors l'Obrador. I aleshores, la relació que es va convertir amb l'Ariadna, que vam anar creant, això ho van saber llegir molt bé els guionistes. Van saber veure la mirada que hi havia entre nosaltres. Aquest amor que hi havia entre nosaltres, aquest carinyo, que ens brillaven els ulls quan ens miràvem, no? Això no tenia que ser en un principi. I els guionistes ho van saber, bueno, ho van plasmar. Totalment, i ho van aprofitar. Ho van aprofitar en el punt que vam aconseguir que el personatge, en aquest cas del Toni, no fos un personatge pla. Allà és una mica on vaig aprendre això dels recorreguts. De fet, per mi el Cor de la Ciutat és una de les grans escoles que he tingut i que tinc, no? Poder humanitzar el personatge és que era el dolent, però amb sa germana hi havia un amor incondicional. És a dir, el Toni era un perdedor, per davant de tot era un perdedor. I aleshores sempre sortia apallissat, sempre sortia perdent amb tot, no? Per això també agradava molt, perquè és aquest punt d'identificar-se amb el personatge, no? I amb l'Ariadna, aquest amor que sentia per ella, era capaç de posar la seva germana i després, això ho vam portar a la família, no? A la Desi, a la nebodeta, a l'àvia, a la Cari. Però vostè també feia por. Bueno, perquè ell era com ella. Ell era així, no? Però, per altra banda, tenia un cor que era capaç de posar-los amb ells, a la família, a la seva gent, per sobre d'ell mateix. Em pot posar la cara de por ara mateix, sisplau? Hosti, sí. I la portava, no? Talleu, tinc por. Joel, t'hem vist també amb sèries d'humor com Jet Lag,
Què suposa per tu aquest canvi de registre que potser no hi estem els espectadors tan acostumats? Mira, Jetlag va ser una experiència superxula, però va ser un tastet, perquè Jetlag eren l'Esté de teatre, hi havia, recordo, el Xavi Mira, l'Albert, i elles, la Mamen, la Carmeta, la Marta, l'Àgata, i que ells eren, la Míriam, i ells eren la història. I cada capítol tenia un convidat. I aleshores jo vaig fer un capítol. I va ser molt xulo. A més, en aquella època el Jetlag el dirigia el Dani Ventura, que havia sigut director meu en el Cor de la Ciutat, i arrel de la direcció en el Cor, o arrel de l'experiència, ens vam fer molt amics, molt amb el Dani ens vam fer molt amics, al punt de viatjar junts, al punt de tindre una quotidianitat a fora de la feina, no? Era molt xulo, perquè llavors, depèn com jo arribava al rodatge, ell ja sabia on tocar-me per agafar el que ell necessitava, no? I el Jetlag el vaig fer amb ell. I amb elles, que són un amor. Mira, ahir precisament em trobava el Dani, que és el productor, un altre Dani, des d'aquella època, que poder l'he vist 2 vegades, i quan ens vam veure hi havia aquest punt de... Va ser una experiència superxula. La sitcom, públic en directe, érem 3 dies en què assajàvem en el plató, i el divendres, o no, dijous es rodava. I va ser una experiència superxula i un subidon. No sé si això era l'any 2004 o 2003, i encara ho recordo, el moment de sortir. Estàvem fent tele, el moment de sortir, i sortien com superamericans, no? Saludant al públic que hi havia, el públic es feia un d'això, i amb la música així com superyanqui, no? Va ser superxulo. I després me'n recordo que en aquella època coincidia que era abril, perquè ens vam anar a la fèria d'abril amb tot l'equipillo de l'Esté de teatre, i va ser uns dies molt xulos, molt xulos. M'encantaria. Talleu, ja no tinc por. I això que abans la cara te l'he fet així mig descafeinadota, Joel, eres conscient quan et posaves a venir a aquest univers Sal Maldon? Jo t'he de dir que m'he documentat una mica, i que me n'han parlat molt bé, superbé. Gent com el Marc Creuet, com l'Helene, com el Miqui Esparvé. I després una altra cosa, no? Que les xarxes socials. És a dir, ens acabem de conèixer fa una estoneta, però és com que ja ens coneixíem. I jo m'he informat, i sé que escrius, i que escrius superguai. I nosaltres ens hem informat de la teva vida, i per això vam demanar que vinguessis, perquè volíem saber-ne més, com n'hem sabut ara. I ha sigut un plaer que hagis sigut còmplice d'aquesta entrevista, i ara, si et sembla, deixem tot això enrere i ens anem a fer unes canyes. Que bé ens han tractat aquí a la comissaria, per això, Ens han tractat superbé. Que guai, però anem a... Nosaltres anem al Watra. Sí? Que guai, som-hi. I'll take the work that God provides. I'm a jack of all trades. Honey, we'll be alright. I'll hammer the nails and I'll set the stone. I'll harvest your crops when they're ripe and grown.